el nano va arribar al Pallars fa 27 anys a l'Escola d'Oficis d'Aramunt. Allí va començar la seva aventura amb la fusta, i de fet ell ha estat en contacte amb la fusta tota la seva vida professional, fins que fent de crisper, també temes de talles, no? Va treballar en un tallista durant 12 anys, i ara fa uns anys va trobar el que seria l'encaix perfecte entre dues de les seves passions, la fusta i la salut i la sostenibilitat, i avui mos parla precisament d'això, de com hem de fer per entendre millor la fusta, de fins a quin punt les fustes que ens envolten tenen tractaments que potser no són els més òptims per a la nostra salut i com ho podem conèixer i millorar. I crec que serà molt interessant, esperem que us agradi. Sí? Ara sí, no? Sí. Estupendo. Vale, doncs moltes gràcies, Dolors. La manera com m'has presentat, així resumida, pues, m'ha agradat molt, perquè cada vegada que fem una xerrada o comparteixo coneixements, pues, bueno, segons el tipus de públic i de més, pues, explico més una cosa o una altra. Estic molt content de fer aquesta xerrada aquí, perquè el fet de sortir de la ciutat de Barcelona i vindre aquí al Pallars va ser perquè hi havia una formació de rehabilitar un poble antic i aquest vincle amb els oficis i sobretot amb la fusta. Jo estava en un moment que estava buscant a què em dedicaré, em trobava ja amb 24 anys i em veia molt gran per no saber quin era el que tenia de fer amb la meva vida, i va ser tot un descobriment. També el que veia a ciutat de l'ofici era com tocar altres materials que no eren fusta. Dins de l'ofici de fusteria eren derivats, i el fet de vindre aquí a tocar fusta pues, em va cridar molt l'atenció de dir vull aprendre l'ofici, vaig estar a diferents tallers, i sempre que he estat en un taller he tingut la necessitat o la cosa de poder anar un pas més enllà de lo que s'està oferint a dia d'ara, tant dins del taller com al públic. I a mi el que em toca molt, suposo també tinc aquesta part sensible com més artística, doncs ha sigut el tema de veure l'ecologia o materials lliures de tòxics, doncs això com un valor dins de la salut. Llavors, amb aquest títol, no sé el que vosaltres que esteu aquí presents, que és la idea que podeu tindre, però principalment seria això, no? Com triar un acabat per la fusta sense dependre d'etiquetes, venedors i màrqueting. Això és una de les coses que més m'ha fet fer una recerca contínua, no? de què és el que estem comprant, què és el que volem veritablement a casa nostra. Al final he donat amb un perfil de públic que té intolerància als químics, i aquí ja se m'ha obert tota una altra porta que jo no coneixia. Amb aquest tema de com millorar el que tu estàs fent dins d'un taller, pues, anar un pas més enllà, veia que el tema de la salut és el que jo entenc com a ecològic. O sigui, després hi ha una altra mirada més de sostenibilitat dins d'estalvi energètic, estem parlant d'estalvi directament, però per mi és el primer amb el centre de les persones en harmonia amb l'entorn. És la manera que jo sempre he tingut de veure biofusteria, que és el primer taller o projecte que vaig crear en el seu moment, i diguéssim que el títol que podria tindre aquesta xerrada podria ser més aquesta mirada, no? De tindre l'autonomia de què estem comprant o què és el que estem triant. També he de dir una cosa, si això és una xerrada, a mi m'interrompeu en qualsevol moment i xerrem, perquè jo vinc amb una idea però tampoc tenia molt clar qui vindria ni amb quin interès. Què vol dir tractar la fusta? Doncs bueno, tractaments de fusta. He estat 7 anys visquent al Pallars Sobirà, estava en un taller i allà tractar la fusta podia ser agafar oli de llinosa i gasoil. Era una manera de tractar la fusta. O sigui, al final tractar la fusta podia ser també amb oli cremat d'un tractor. O sigui, són maneres de protegir, són molt eficients, són molt resistents, tenen molta durabilitat, però a mi m'agradava anar una miqueta un pas més enllà, que és el que estem deixant a la terra. Si això es descomposa, de vegades parlem dels polímers, perquè són com reaccions que fan els productes amb la fusta, i el polímer que existeix de tota la vida és la cel·lulosa, és la composició de l'arbre, i sempre torna a un cercle.
i fa menys de 80 anys tenim un altre polímer que són polièsters que no acaben de reintroduir-se. I aquest fet, podem tractar la fusta de molta manera, però és que estem deixant. Al final de la vida útil pot tindre un cercle, per mi és molt interessant, no, aquesta mirada. Entendre la primera fusta, demà marxo a Navarra perquè el dilluns tinc en un institut, fan tot un projecte de senyalització i estan buscant això de com fer-ho més sostenible, quin tipus d'adhesiu, quin tipus de fusta, quin tipus d'acabat, i és entendre primer la fusta és el que sempre explico, és igual que sigui un institut, que sigui el Col·legi d'Arquitectes. Si entenem la base de la fusta, de com es comporta, podem entendre molt millor quin és el tractament que vindrà després. I el fet de conèixer què poses a casa teva, per mi és com quasi la pedra angular, no? És dir, que estem disposats amb el nostre projecte, la nostra casa, potser és una reforma, potser és canviar l'habitació del nen, què és el que volem i què no volem que entri. La fusta amb aquesta mirada és una estructura, són unes cèl·lules tubulars, que és com un conjunt de tubets, i porten un aglutinant. Jo, si voleu, he portat aquest adhesiu, és un adhesiu natural, i si us ve de gust, hi ha dos pots. Us recomano que si voleu passar, primer agafeu el gran i després l'altre. Això és com la base de les pintures naturals i ecològiques, i aquest és l'adhesiu que té la fusta de forma natural. O sigui, per mi és una manera gràfica de poder entendre la fusta d'aquesta manera, perquè és com la cel·lulosa i la lignina. Estem parlant de la indústria del paper i el cartró, està separant aquests dos components que té la fusta. La fibra per si mateixa no té gaire consistència ni força, però amb l'adhesiu natural, que és la lignina, imagineu, arbres mil·lenaris, sequoies, o sigui, al final és estructures que es generen per tot el procés de l'intercanvi de diòxid de carboni amb l'oxigen, però és aquest procés, quan la fusta es torna grisa, és que a poc a poc el sol està deteriorant el seu adhesiu i és el que ens està demanant un manteniment. O sigui, sempre li cal un tant per cent d'humitat a la fusta perquè no es faci malbé. Però si ens quedem amb aquesta imatge de és un material molt porós, podríem veure com si fos, això m'han dit en alguna ocasió, sembla com una estructura d'un os, és una estructura molt porosa. Si això ho fiquéssim en un líquid, podríem entendre que puja la humitat per capil·laritat. Si aquest tipus d'arbre o d'estructura fos un arbre de riba, tindria com l'estructura molt esponjosa, molt aire. Si és un tipus d'arbre que de creixement més lent, té el seu gra més comprimit, el tipus de tractament seria diferent amb un tipus d'arbre o amb un altre. I entendre això, que és aquest element higroscòpic, que és una paraula així com molt tècnica, però al final està regulant. O sigui, a nivell arquitectònic, utilitzar la fusta com un element que pot interactuar amb la humitat de l'ambient és meravellós. Tot ha d'anar amb una ventilació creuada, o sigui, hi ha d'haver una sèrie de paràmetres, però utilitzar la fusta amb aquesta intenció no t'ho permet un altre tipus de material. I això ara s'està estudiant i no només regular l'ambient, regula el sistema nerviós, que és anar un pas més enllà, també utilitzar aquest material amb aquesta intenció. Primer comprem pel missatge, que és el que ens diu l'eslògan a nivell comercial, i després obrim el meló, perquè no deixa de ser un meló. O sigui, al final hi ha tota una informació que cada fabricant destaca, més un tipus de frase o de missatge. Tot això, quan estàs tractant amb persones que tenen intolerància als químics, ostres, has de veure molt bé què és el que estàs proposant. O sigui, l'ideal seria fins i tot enviar mostres abans de dir fem el moble, o fem l'estructura, o fem la casa amb aquest material i amb aquest tractament. Aquí s'ha d'anar molt de compte. I el tema d'obrir el meló està molt lligat amb quantes vegades ens hem trobat això, que entres en una botiga i és com, no tindrà, està saturat amb tanta informació i és com dins del món ecològic. Jo almenys a Ciutat de Barcelona l'any 92, quan vaig trepitjar la primera botiga de pintures ecològiques, em pensava que era una cosa i és que va ser una realitat totalment diferent. El primer que em va dir el noi era: Manu, pensa que els verins més potents es troben en plantes i animals. A partir d'aquí, què estem dient? Natural i ecològic. Què vol dir? No tot és compatible amb la salut de les persones.
O sigui, aquí tenim una idea de tractaments per a la fusta que és totalment inocu i no sempre és aquest cas. Després això ho veiem més endavant. Vale, el missatge comercial que es crea, al final, tot al darrere ja pues, bueno, és un recull, no?, de certificacions, declaracions ambientals, regulacions, agències, ja tot, al final tot això són autoritats que hi ha al darrere de lo que es considera ecològic o bio o sostenible. Vale, si tu has formulat un producte i el treus al mercat, en base a lo que està dient l'autoritat, tu pots etiquetar. I per això és tan important és què hi ha al darrere de compleix amb la normativa. Què vol dir compleix amb la normativa? No, és que aquest producte, Manu, és un base aigua. Jo quan trobava solucions, o buscar, bueno, encara estic amb el tema d'adhesius i tractaments per a la fusta, és que, Manu, és un base aigua. Un base aigua que si bé tu podries veure, i és, bueno, cuidado amb això, un base aigua. Lliure de cop són compostos orgànics volàtils. Això és molt recurrent, cada cop s'ha parlat més amb el tema d'elements que puguin ser innocus per la salut. I què vol dir fusta massissa? Jo tinc molt clar. Jo penso que estem aquí a un territori que fusta massissa tothom entenem i toques i veus si és fusta o si és un altre material. Pues aquí veurem una miqueta què és el que pot haver aquí al darrere. Quan es parla de zero emissions, què significa? Pues això, emissions per sota d'un llindar, no? Un llindar detectable, un límit normatiu i un assaig en concret. Qui paga aquest assaig? Quin és el tant per cent del límit? O sigui, és molt delicat aquesta afirmació. Jo quan ara treballo amb 2 laboratoris m'ha costat molt de temps trobar laboratoris seriosos que és, t'agafen una mostra d'aire i després no només interpreten, sinó que busquen la raó per la qual allà està passant alguna cosa que potser algun membre de la família està emmalaltint. I em diuen, aquesta afirmació és molt greu. Què vol dir? Zero emissions. Diu, tot té emissions. El teu cost té emissions, la fusta té emissions, o sigui, tot té emissions. Què vol dir? Bueno, estem parlant d'un tant per cent. I és, ojo, quan parles amb persones que tenen pues, un risc, perquè aquesta etiqueta no és suficient. Aquí jo em quedaria és, què vol dir base aigua? No cal ni llegir-lo perquè això, al final són els components que pot tindre, però resumint molt, són conservants i biocides. Perquè un base aigua al final el que està dient és que és una formulació que podria ser un derivat d'un hidrocarbur, però que s'està modificant i s'està comercialitzant. Cada comercial et dona una explicació. Per los aranceles, de perillositat, o sigui, cadascú té un argument, però al final és, si porta un conservant i un biocida, és probable que pugui haver emissions. I s'entén, perquè si tu poses un pot amb aigua, pues, no passarà gaire temps que farà olor i es farà malbé. Llavors, que sapiguem, això no només està amb les SUS, pintures a l'aigua i tota la indústria de tractament de la fusta. Això ja és anar un pas més enllà, però el tema de suavitzants, desodorants, o sigui, tot el que és un base aigua porta un element químic perquè no es faci malbé l'aigua. La directiva que surt de lliure de cop, de compostos orgànics volàtils, bueno, és molt interessant entendre que quan va néixer per protecció del medi ambient. No s'està preocupant de la salut de les persones. Estem mesurant aquí la qualitat de l'aire, però cadascú de nosaltres aquest organisme no es dedica a això. Hi ha moltes etiquetes dins de productes lliures de cop que hem de tindre en compte. Hi ha una cosa que diu el síndrome de l'edifici enfermo, o sigui, l'edifici malalt no existeix com a tal. Qui està emmalaltit són les persones. O sigui, parlem com d'un genèric, no? De qualitat de l'aire, bueno, i qui viu en aquests espais? Fusta massissa, això és l'últim d'un parent que em diu, vull canviar les portes, què et sembla? Mira, ens agrada aquest disseny, tenim aquest pressupost, comencem a mirar i a mirar i a mirar i al final no és fusta massissa i s'està venent com a tal, és xapa. Moltes famílies tenen el moble de Noguer, les portes de roure o cirerer i és xapa. I si és xapa vol dir que no sabem què és el que hi ha. Pot haver DM, conglomerat, són derivats de la fusta, però que porten resines que no està tenint el mateix comportament que una fusta massissa i per mi no és que sigui greu o no greu, és com a fabricants ho haurien de dir. Aquí el que és massís és la xapa. O el que porta al darrere és això altre. Perquè fins ara hi havia tota una indústria i una demanda que ni tan mal anaven fent, però quan comencen a sortir temes d'emissions i de problemes és
Per què? Perquè no és fusta. És una altra cosa i és un altre comportament. Vale, si vols estalviar el 90% dels problemes, crec que això és molt important, no veure la toxicitat com un problema. O sigui, si ho veiem com una conseqüència, ens fem responsables. Llavors tenim algo de poder, no és la indústria o el comercial, és jo puc triar. Però si el problema és la toxicitat, bueno, clar, és que por tierra, mar i aire, o sigui, és com, vale, però hi ha tota una indústria que està oferint una sèrie de coses i torno a la primera diapositiva. Què estem disposats i què no a entrar a les nostres cases? Això és determinant i per això és tan important tindre aquest coneixement, aquesta informació. Bueno, no, de fet no estàs comprant l'acabat. Què vol dir l'ecològic? Ja es pot sospitar de lo que hem parlat fins ara i com no dependre d'un venedor, que per mi és aquesta autonomia sobretot. Aquestes són les bases de totes les pintures naturals. Podríem dir olis, ceres, pigments, dissolvents i resines. A partir d'aquí és un tipus de formulacions. Poden ser dos olis amb una resina, amb un dissolvent, o sigui és entendre d'alguna manera per mi és com jugar, com receptes de cuina, són formulacions que han existit tota la vida i és quan tu tens la idea de les bases naturals saps que l'oli danès, l'oli de teca, les urs, o sigui, no tens garantia de que no portin algun químic, però si entens les bases pots interpretar d'una altra manera l'etiqueta. No sé si m'explico, potser és molta informació si ara de futur. Vale. També aquest és l'altre punt, no? No necessitem ser químics per entendre que és el que estem comprant, de fet. No? Etiquetat ecològic, bueno, al final és el greenwashing, que vol dir que tu amb una etiqueta, quan comences a rascar i veure una miqueta que és el que hi ha al darrere, pues el greenwashing no deixa de ser com un lavado d'imatge, no? O sigui, hi ha empreses pues, que volen donar una imatge o fins i tot han pogut tindre alguna experiència que això han d'invertir en publicitat per canviar la imatge i és, bueno, molt sovint està parlant de l'origen ecològic, pintura ecològica que puguis trobar a la ferreteria o allà, bueno, vol dir que està pagant per un segell, això està clar, però el contingut del producte pot ser una altra cosa molt diferent. De fet, hi ha marques de tota la vida que han tingut una línia dissolvent i ara estan traient una línia eco. Des del meu punt de vista no és el mateix d'empreses que fa 30 anys que des del primer moment ja estaven fent una recerca i una investigació producte natural, biodegradable, origen vegetal, o sigui, hi havia tota una mirada de les formulacions que ja estaven encarades amb un tipus de públic. No? Vale, com no dependre del comercial? Pues això, si entenem una miqueta aquestes bases que dèiem de com es poden fer aquestes combinacions i aquestes formulacions, quan demanem la composició no és només el que em diu la fitxa o el comercial que m'estigui atenent, sinó que jo estic entenent, hi ha uns mínims. La cera no té res a veure amb l'oli, el dissolvent és el vehicle que les fa unir i el pigment, puc jugar amb el tema de radiacions a l'exterior. Hi ha una sèrie de cosetes que això no cal ser químic. De fet, és com entendre una miqueta com les bases per poder comprendre això, una composició. No? Quin dissolvent utilitza? Això és detonant. Els tallers que fem presencials agafem. Hi ha un dissolvent natural que podria ser aquest, si és una miqueta fort, si el voleu veure. Allò sí. Això, o sigui, he volgut passar l'ignina, que és l'adhesiu del principi, que és el que té tota la fusta, i l'altre és el quitrà de fusta. Això m'ho dona un fuster suec i em deia, quan arriba la primavera, encara es tracten els vaixells amb aquest material. I quan començo a fer una recerca, aquí a la península érem els més grans productors de brea de fusta i d'aquí surt la trementina, la colofònia, d'aquí començo a estirar de fil, dic, ostres, són les bases. De fet, les trementinaires, de Tuixent, o sigui, tot el tema de remeis naturals està molt vinculat a lo que són les bases després per productes naturals. Sí. El que té una olor molt forta, clar, és molt peculiar. I aquest dissolvent és la trementina, que és el dissolvent natural que ens dona l'arbre, però què passa? Aquí hi ha una crisi molt important perquè és molt natural, però hi ha molta gent que té una reacció al·lèrgica. Llavors fan servir
isoalifàtics, alifàtics, white spirit, o sigui, una sèrie de dissolvents que curiosament és com una destil·lació de la destil·lació de la destil·lació, però derivada d'un hidrocarbur. I què passa? Que hi ha moltes empreses que tenen una crisi. Tenim uns valors ecològics i naturals i de sobte veiem que el dissolvent, ostres, estem venent una cosa que no acaba de ser el que és. I per mi és tan interessant poder fer les formulacions amb els dos dissolvents, perquè segons en qui treballo és com, vale, Manu, doncs aquesta és la línia que a mi m'agrada. Dic, vale, doncs ara ja coneixem perquè dins de totes les marques pues estan dividides. O treballen amb natural, que és mentira, o treballen amb aquest derivat. I és, vale, quan tu ja coneixes una miqueta les teves reaccions i els teus gustos i els olors, pues, bueno, pots agafar un camí o un altre. Però ja tens la informació, ja no és 100% bio, 100% eco, bueno, no sé, l'etiqueta està molt bé. Vale, sense catalitzador, això ens hem trobat amb una noia que té problemes d'intolerància als químics. Manu, he comprat aquest producte, va, fantàstic, i ha tingut una reacció molt forta, i és l'oli és totalment ecològic i natural, però el catalitzador, que és l'accelerador, l'enduridor, li ha fet una reacció molt forta. I ella és la que s'ha gastat diners, analitzo el producte i és, on estan dient ceres naturals són parafines. Parafines és un derivat d'un hidrocarbur. I és sempre estem trobant coses que és el que diu la publicitat i el que diu el... Dic, a veure, o sigui, això ja, no sé, hi ha una franja vermella que no, de vegades no em permet acabar de veure-ho tot, no? És reparable, per mi és importantíssim. La fusta transpira i és reparable. El producte ha de complir. No pot ser un plàstic que no transpiri la fusta, no pot ser que jo tingui que decapar tot sencer per restar. No, ha de ser una cosa que no sigui tan costosa. De fet, encara a dia d'ara, quan parles de fusta, molta gent al record, no em parlis de fusta, diu, després he de lijar tot, he de decapar per tornar a hidratar, i és justament pel tipus de tractament que hi havia abans, que era un film, que era una pel·lícula que era molt bona, impermeable, però no deixava de transpirar. I tu, quan volies recuperar, tenies de decapar, lijar-ho tot i tornar-ho a hidratar. Clar, això encara està amb la memòria. És molt costós i és adequat per cada ús concret. Quan parlo al postgrau d'Arquitectura i Salut, o sigui, hi ha dos espais de la casa, que són la cuina i el bany, on hi ha temperatura, condensacions i humitat, i aquí és un altre tipus de tractament. No pot ser el mateix que el moble del menjador. Què demana un comercial? Pues aquestes són les coses que podem demanar, no? Els pictogrames, de fet, quan veus els pictogrames als envasos, no, que porten totes les etiquetes i els símbols, sorprèn que hi ha coses molt ecològiques i naturals que porten un pictograma que dius, ostres, li he de fer més preguntes amb aquest proveïdor perquè no acabo d'entendre que sigui aquest segell. El que dèiem del COP, no? De compostos orgànics volàtils, no? Pues, bueno, sobretot quin és el contingut del COP, perquè això és molt genèric. Fins i tot quan parlo amb els laboratoris hem d'analitzar un espai, vale, Manu, però què anem a analitzar? Aquí hi ha molts compostos. Anem a buscar alguna cosa en concret? Hi ha alguna cosa que aquella família ha detectat que hem de mesurar per sobre de les altres? El FDS és, bueno, són sigles en anglès, però és la fitxa de seguretat, que és la de riscos químics. Aquesta és molt important de demanar-la i si encara a dia d'ara no te la donen o no saben de què parles, doncs et dona moltes pistes perquè aquest producte, no sé, si no té això. I bueno, el tema de prestacions constructives no és tant un tema de salut, però també et dona pistes per saber què estàs comprant, certificats, bueno, a la Plus, aquí veiem l'Ecolabel, i aquí compartir que tinc un company que aquí a Catalunya fa de les millors pintures a la calç, i em deia, la meva pintura de forma natural no li cal res, o sigui, és una reacció amb l'aire i la calç, la calç que s'ha fet servir tota la vida no li cap res més. Perquè jo pugui tindre l'Ecolabel, el segell, diu, he de posar un additiu. O sigui, és tot una contradicció. I dic, doncs això que m'estàs dient és el que jo m'he trobat amb els adhesius. Que quan hi ha algú que fa una recerca i dona una solució, doncs molt amablement t'estan dient, doncs bueno, has de fer servir un d'aquests 5 elements que són menys tòxics. I és, però si aquest home ha trobat una solució que és totalment orgànica i biodegradable. I això és contínuament amb el que ens hem trobat. De fet, la lignina me la dona una empresa perquè nosaltres fem proves. I li dono a banistes, a restauradors, a fusters, i és, ostres,
segons quins elements funciona, però això no està comercialitzat. I és solucions que estan fora del mercat. No? Vale, de vegades això em diuen dona'm una llista, doncs, si vols una llista li pots treure una foto amb això, que al final són proveïdors de pintures naturals i ecològiques, però és una llista sense criteris, això ens torna a deixar sense saber què és el que estem triant. I aquestes marques jo al principi comprava mostres i feia les meves proves i anava veient, i després em contactaven perquè jo les vengués. I és com, tu que et dediques a això, dona a conèixer, i mai m'ha interessat vendre una marca, perquè cada solució és diferent, cada projecte, cada client, o sigui, és com, de fet, això ho estic presentant al Col·legi d'Arquitectes i hi ha fotos d'aquestes que ja les poso una miqueta com més transparents, perquè hi ha productes d'aquí que hem tingut coses que no acaben de funcionar. Sobretot aquests que porten catalitzadors, que són molt naturals i ecològics, però porten un altre component perquè sigui més enduridor. I és clar, després serà molt resistent una taula o un terra, però sense el catalitzador no funciona igual. I aquí és on veig que hi ha un tema de falta d'informació. Això és el que hem dit al principi, quan entres en una botiga d'aquest tipus, és que busquem algo 100% biodegradable, natural, ecològic, integral. Sí, tot és fantàstic, però al final els verins més potents es troben en plantes i animals. Per això, de vegades no és només enviar mostres tractades de fusta, sinó és enviar fustes sense tractar, perquè les fustes tenen terpenos, taninos, tenen una sèrie de components que són defenses de l'arbre que poden generar també intoleràncies. Llavors, potser una de les primeres preguntes hagués sigut si hi havia algú aquí que tingués SQM, perquè si tens síndrome de química múltiple és que és tota una altra realitat. O sigui, per mi ja és, parlant amb un tècnic em deia, és que si són un perfil que això ho té molt aguditzat, seria interessant no proposar fusta directament, perquè a vegades això potser una encimera o un marbre o inox, però segons quina fusta no serà compatible. Vale, això és tota aquesta informació al final és a mi el que em porta hi ha l'Institut Baubiology que ve d'Alemanya, ara fa 17 anys que està aquí a Espanya, i el màster de bioconstrucció aquí, en les dues escoles estic ja fa 6 anys donant formacions, i a mi és el que m'ha fet sortir del taller i començar això, a fer aquesta divulgació. El meu servei que jo ofereixo a la web és un tema d'anàlisi. Estem analitzant cada projecte, que pot ser una reforma o com una intervenció més petita, però és sobretot això, quan tens mainada o hi ha hagut alguna cosa, algun cas, la gent o bé per consciència o bé per salut vol fer una transició. I aquesta informació és el que fa constantment comprar materials i fer proves. I has de parlar des de l'experiència, no he buscat en internet o he llegit, no. Vas a visitar fabricants i vas a veure solucions. Vam estar per 2 vegades a Suïssa fent formacions per instal·lar finestres sense poliuretà. I al final era com, estàs estirant del fil i és com, vale, ara entenc, no poso poliuretà, cinta d'hermeticidad, membrana de precomprimit, o sigui, hi ha una sèrie de coses que és, vale, em donen una pista i segons el cas jo puc proposar, però et toca sortir de la teva zona de confort, de fer 4 mobles i fer de fuster i anar un pas més enllà. Vale, i té sentit el taller presencial? Doncs probablement és el que més sentit té per mi, perquè és una cosa que feia al principi com una cosa molt sensorial, has de tocar, has de sentir els olors, i em quedava allà com una experiència bonica, i és tot aquest coneixement i tota aquesta informació que compartia fins ara, al final, si tu ho passes pel teu cos, com aquest exemple d'estàs olorant, tu quan fas formulacions et dona la pista real de si això és compatible o no amb el que jo vull a casa meva, si veritablement... O sigui, hi ha un fabricant que m'està dient una sèrie de coses amb l'etiquetat, però jo em puc fer les meves formulacions, i és com, ho trobo superinteressant. Sempre he dit, si ets un fuster, no et recomano que tu facis les teves... O sigui, tu fes les teves proves, però compra una marca amb una garantia que si hi ha qualsevol problema tingués al darrere un suport tècnic de què estem fent. Però per mi entendre les bases és el que dona pista. Sobretot, a mi una de les coses que em contacten és com parlo jo amb el fabricant de finestres.
és que al final és que són idiomes diferents. Quan tu has tocat el material i vas amb un fabricant, ostres, segons del que li parles, dirà, pues sí, aquesta persona en sap, no és un tema estètic i només, està parlant d'uns valors i d'uns materials i d'unes coses que crec que fins i tot a l'industrial van més cuidado. O sigui, que no estic parlant en qualsevol, o sigui, aquí hi ha uns temes. Jo de la gent que més he après són la gent que té intolerància als químics, perquè he fet una recerca allà que m'envien documentació i dic, ostres, això no ho havia vist fins ara i m'estàs obrint la porta. Que, per altra banda, ajuda molt al següent client que t'arriba, perquè és la manera d'aprendre. I saber explicar per què tries un acabat, o sigui, jo crec que és com la clau. O sigui, és igual que facis artesania, que siguis un arquitecte. Saber explicar per què estàs triant un tipus de material o d'acabat o d'imprimació és el que li dona valor al teu treball. I torno a lo mateix. Hi ha artesans que com m'expliquen el seu procés, dic que això ho has de comunicar, perquè no ho fa qualsevol. Hi ha un noi que està aquí al Pallars, i en pedra pòmez, perquè és la manera com es feia abans, en pedra pòmez, de tapar el poro, la fusta, i després li dona un tractament natural, i que és super laboriós el que estàs fent, és que té molt més de valor que no agafar qualsevol fusta i donar-lo un barniz d'aquí de la ferreteria. I aquest és el valor. I de fet, quan estic davant dels arquitectes i acabem la xerrada i és com, vale, mano, i això on ho puc fer i amb qui puc comptar, i dic, és que vosaltres esteu aquí per tindre arguments, perquè molts de vosaltres potser mai toqueu materials, però si sou prescriptors, és que s'ha de saber de què estem parlant. I és això, saber explicar. O sigui, tota aquesta experiència, per mi al final és baixar-ho a terra per què m'estic decantant per aquest comercial, per aquest producte, per què estic descartant tot això altre. Vale, el problema no és no saber de química, no? És com saber com mirar, és el que hem compartit, no? Ingredients, emissions, curat. Aquest exemple m'agrada molt, això és una sala d'espera a Eslovènia a un hospital d'oncologia. I aquí es fan unes proves perquè aquesta era la sala com era abans i això és una investigació que es va fer, però aquí es va fins i tot parametritzar les emocions de la persona, siguin pacients o acompanyants de pacients, amb el tema del tractament oncològic, les reaccions que hi havia. Van fer tot un estudi de parametritzar com ho vivia, sobretot era a nivell més emocional i sensitiu, i després era més, sobretot fustes coníferes, alerce i apet, fusta tractada i sense tractar, i el que van veure és, evidentment, clar, baixada del cortisol, el nivell d'estrès, l'ansietat, tot es regula d'una altra manera, i és el valor. A més, era la qualitat de l'aire ambiental que hi havia en aquella sala. O sigui, hi havia tota una millora. Ja en un altre moment ja s'havien fet estudis de les sales de l'hospital que donaven al bosc, o sigui, als arbres o al parc. La millora dels pacients era molt millor que en una altra ala que potser donava en una altra façana d'un edifici. Això ja s'havia fet, però aquí el que es va arribar és, fixa't una cosa, diu, tot el que abans hi havia dins dels hospitals en fusta o tota la indústria alimentícia que a poc ha anat descartant la fusta per altres elements, diu, que curiós, o sigui, es va arribar a etiquetar com la fusta és bruta, o sigui, és un material que pot absorbir i és molt delicat i s'ha d'anar amb cuidado totalment, però a nivell de salut, en concret amb aquest experiment, era, ostres, estem guanyant molt amb el que és la qualitat i l'evolució de les malalties. Vale, doncs el motiu per al qual vaig vindre la primera vegada aquí a Comú era per proposar de fer el taller, perquè al final jo sabia que hi ha tot aquest coneixement, el que és com... No és la primera vegada, ja ho havia fet en un altre moment aquí al Pallars, perquè em feia molta il·lusió, he fet moltes coses a Girona, a Barcelona, ara marxo a Navarra i a Lleida, de poder-ho fer aquí al taller de tractaments per la fusta, però amb aquest coneixement, de fer les receptes, les formulacions i sobretot que qui estigui interessat que es pugui endur eines de, a part de fer-te les pròpies formulacions, poder entendre què t'està venent la indústria, perquè és que jo penso que com en tot els oficis és un continu, això és un no parar de com avança i com evoluciona. I llavors és un dia sencer que fem tot el tema d'això, de formulacions d'oli d'acabat,
oli amb cera dura, que també és un tractament que venen molt sovint, aceite endurecedor per terres, i hi ha una sèrie d'olis, de ceres i de resines que et permeten el poder-te fer això. Aquí al final us explicaré això que és aquest sabó per al manteniment de terres. I bueno, sobretot això, que és el que té el presencial, pues que són tota aquesta recuperació de receptes naturals, que al final no és només que agafis un llibre i que les mires, sinó que tu puguis contrastar al taller i dius, ostres, punyeta, això no ho he trobat encara comercialitzat, i és que són, bueno, com moltes altres coses, de lo més senzill, lo més natural, és com pot ser que no s'estigui venent, suposo que això, perquè és massa simple, no? I, bueno, jo sempre faig allí tot un despliegue de mostres de fustes, diferents fustes, porto totes les bases, no? d'oli, cera, resina, allà anem fent les formulacions, i de tot el que hem fet al taller, després cadascú s'emporta les mostres, això perquè pugui fer proves també a casa seva. No és un taller de restauració on la gent ve allà i porta un moble per restaurar, perquè, o sigui, si algú vol portar coses petites que no siguin molt grans, se les podran dur ja tractades, però al final és que puguem entendre què està passant i que tu tinguis una mostra que després puguis aplicar amb un moble o objecte que tinguis. El criteri per comprar és essencial, i sobretot això, aquí he estat molt de temps i continuo moltes coses online o moltes coses que arribo i són com aquí ara, que són teòriques, que al final és un coneixement, sí, te pots emportar un PDF, però com a molt ha solorat un potet, i és el fet de que ho passis pel cos, ho tinc claríssim que ho canvia tot. De fet, tot el que estem parlant aquí, si d'aquí 1 o 2 setmanes no s'aplica, se'n va, perquè el servei té les seves prioritats. I al final la manera de poder baixar les terres i baixar les coses a terra i que es puguin quedar més anclades és amb l'experiència de remenar, no? De tocar, olorar. Vale, i doncs aquesta xerrada, el que hem compartit aquí, ara si us ve de gust parlarem de dubtes que pugueu tindre o de més. Això, al final el que em mostra això, no? Perquè escollir un acabat no és tan simple, i el taller que faig és això, no? Et dona aquest criteri, no? Doncs, el taller és com molt íntim, perquè al final són 8 places, ho he fet amb un grup més ampli i al final no m'agrada, perquè és com... Jo ho porto una miqueta a el que és l'assessorament. Jo l'assessorament que faig és un assessorament personalitzat, i allà estic a foco, i és amb un taller d'aquest tipus, moltes vegades la gent que ve ja es resolen moltes coses que estan visquent en aquell moment. És que et ve un perfil d'algú que es vol restaurar un moble, o et ve algú que ha fet la carrera d'arquitectura i diu, mano, com puc encarar això? I és el moment allà d'aprofitar. Per mi és com tindre les eines. Vaig conèixer un fuster que em deia, tinc problemes de tallar conglomerat i de salut, i li deia, et dono tot el que jo he après, o sigui, és que t'ho regalo. I allà em va ensenyar la vida de no funciona així, perquè em va dir, no, i bueno, continua fent el que estàs fent. O sigui, allà vaig veure que no has de convèncer ningú que no estigui convençut, que cadascú té el seu procés i el seu moment, però a mi m'ha costat molt de temps fer tota aquesta recerca, perquè jo quan parlo també de fer coses al taller ja no parlo de, fins i tot tinc una pistola de claus de fusta, o sigui, estem parlant de lignina, claus de fusta, o sigui, tu pots fer un tipus de mobiliari molt orgànic, i és tot aquest coneixement, això no es valora igual. I és una cosa que jo fins ara l'havia venut a 350 euros, i el fet de tindre l'oportunitat de poder vendre-ho aquí, dic, si m'arriba gent interessada aquí a través del particular, li havia posat aquest preu de 250 euros. Per mi, per posar un preu, perquè al final és tota una vida, no? de buscar informació i coneixements, i clar, en funció a lo que tu vulguis orientar, és un curs molt diferent. No? I és això, no? Un dia sencer, tocant tot aquest tema, em crida molt l'atenció, hi ha 2 tipus d'olis, que és l'oli de llinosa i l'oli de tun, els olis que més es fan servir. Hi ha un oli, que és l'oli de taronja, que això la indústria ho posa com més aromàtic i de fet funciona com un dissolvent. I aquí fem una formulació amb 3 olis, que no te cal un dissolvent, i és algo molt bàsic, amb temperatura, i que pots tindre una solució molt natural i molt bàsica.
L'oli de cera dura també m'agrada molt fer la formulació aquesta, perquè és un tipus d'oli i un tipus de cera que permet pues això, que sigui més resistent al tractament. Pigmentar al final també és un tema de temperatures, fem allà amb fogons, com al Bany Maria, fent receptes. I això de la recepta per conservar terres de fusta sense tractar és que va ser també tota una recerca, veure que hi havia, sobretot al nord d'Europa, terres de fusta que no es tractaven, però no es tractaven perquè el mateix manteniment ho estava hidratant. O sigui, és un tipus d'oli, o sigui, un oli sabonós, un sabó amb oli, que no te cal estar hidratant contínuament, al mateix temps que tu fas un manteniment, pues, et queda protegit. I em deien en concret que diu, segons quines zones són terres d'avet, que és una fusta molt tova. Aquí és impensable fer un terra d'avet perquè dius que es farà malbé, però diu, la cultura ja fa que te treguis les sabates i que vulguis gaudir d'aquell terra i d'aquell olor, de manera que no estàs vernissant. De la mateixa manera que un moble per l'interior no es fa amb vernís perquè ens agrada que la roba faci olor fusta. També és un tema molt cultural, que jo també veia ja com una manera, és sentit comú. Si t'agrada fusta, per què has de ficar-li vernís al final d'un moble, a la trasera d'un moble? I aquí es fan servir pues, això, ocume o materials així pues, que porten adhesius i resines, que de fet no caldria. I una cosa que dic, jo quan arrenca el projecte de biofusteria, fusteria ecològica, amb aquesta mirada, tota, que he compartit aquí amb vosaltres, i al final arribo a un punt on la fusteria ecològica no existeix. Per què? Perquè si ens remuntem 100 anys, 120 anys enrere, que hi havia d'aquí? O sigui, tots els sufragis no estaven tocant. O sigui, per mi és com una miqueta etiquetar les coses, que al final és com quasi el sentit comú. O sigui, si cuidem el que estem fent i de la manera que ho estem fent, no caldria després purificadors d'aire. I hasta aquí la xerrada. Si voleu fer alguna pregunta, pues estaré encantat. Doncs mira, ho parlàvem ara, jo la meva intenció seria el mes que ve. El que estàvem parlant de que hi havia obres també aquí i dels espais que hi havia, sí. Perdona? Pues això, si algú està interessat, ho acabem de parlar, perquè jo preguntava, dic, seria interessant poder-ho dir ja, la data, i no sé si després ho podem acabar de concretar, perquè hi ha un espai que han fet reformes i jo veig que hi ha un espai que és molt adient pel tema de la llum natural. Sí. Ho entenc, digue'm. Sí, és millor la pregunta que el que pugui dir jo ara, sí. Ja. Sí, no, és ben bé veritat, no? Fins que no han passat les coses no veiem quina és la solució. Jo que veig que és això, sobretot una miqueta el que he repetit en tot moment, quan tu entens unes bases, veig que és una altra manera la que tu li pots fer preguntes a un comercial. Al final, per mi un comercial té una intenció molt clara, per això sempre he dit, jo no vull vendre cap producte, perquè cada fabricant té una intenció, i el que ha treballat amb isoalifàtics, allò que parlava dels dissolvents, et dirà que allò és el millor i és una meravella i és fantàstic, i és, pues què sé jo, potser sí amb un tipus de públic. I per mi la teva pregunta és saber molt bé què és el que tu vols, perquè si és una situació de fer una reforma sencera o canviar una habitació puntual, per mi són solucions diferents, saps? I no sé, és que crec que estem en un món com de molta informació i tot molt genèric, no? Tot serveix per tot. Jo no hi estic d'acord.
de vegades, o sigui, tinc un company que es dedica només al tema de tractament per la fusta i em deia, diu, és que diu, a la majoria de gent li diria aquest producte, dic, és que no m'ho crec que aquest producte sigui una solució per tot. Llavors, aquí, si el teu cas fos un tema més d'intolerància, ostres, és que de lo que he dit aquí dividiria per 3 i anem a buscar això. I anem a buscar, mira, el tema d'emissions, jo el que he après és un tema de temperatura, d'humitat, i una cosa que és una sorpresa és quan està interactuant, per exemple, un producte de neteja, està tenint allà una reacció química que no esperes. I això ens hem trobat en un espai que hi havia unes rajoles i el fabricant ja deia, sobretot, que no es barregi amb alcohol. Pues el servei de neteja, perquè allò és un palacete, o sigui, pues va aplicar aquell producte i es van posar malalts, però malalts. Pues es va fer tot un anàlisi per arribar, ara s'ha d'aixecar tot això i tornar-ho a fer. Perquè, ojo, que el fabricant ja ho deia, que era reactiu. Pues, bueno, allà va. Però clar, s'ha de fer tota aquesta prèvia per saber si veritablement ha sigut això, aquí ha sigut una imprudència o veritablement el fabricant està dient una cosa i està dient una altra. Com l'altre cas que explicava, una noia que em truca, Manu, he de ficar els vestiments, com us posaria? Jo ho posaria amb morter de cal i li dono la recepta, dic això, vale. I qui m'ho pot fer? Dic, pues mira, aquest noi treballa amb olis, vale, pues està malalta. I comença a investigar, fa un anàlisi i diu, és que no és cera natural, és parafina. Però ha sigut ella la que ha tingut d'arribar i ha dit, vale, ara podem anar al fabricant, què estàs dient aquí? Que pot acabar amb una demanda, no? Però és clar, segons el cas és que és complicat, I per mi tot el tema aquest d'ecològic, sobretot el que veig és el Col·legi d'Arquitectes, el Còdic Tècnic d'Edificació està molt centrat en el tema dels diners, de l'estalvi energètic, i està parlant d'això, i de la salut doncs hi ha un postgrau, o sigui, jo formo part d'un postgrau, no és troncal, no és una assignatura troncal, no s'està contemplant encara com, que tenim aquesta temàtica, saps? No sé si t'ho respost. Perquè quan dieu vinagre amb oli, quin tipus d'oli? Oli de cuinar. Oli de cuinar, vale, doncs mira, jo parlo de la meva experiència. L'oli, quan està en contacte amb la fusta, és un procés d'oxidació, es diu polimerització, bueno, és la relació que té el producte de l'oli amb la molècula de la fusta, vale. Allà fa una reacció que fa una protecció a una capa, però permet que pugui treure la humitat. Què passa amb l'oli de cuina? Que s'enrancia, o sigui, es fa malbé. L'oli de girassol i l'oli d'oliva li pots donar, però per què la indústria no l'està fent servir? Perquè és un producte que al ser alimentici, en concret, per lo que és la fusta no és el més adient. La reacció amb el vinagre no sé, perquè jo tot el que he vist amb el vinagre és un àcid. Vale? Sí. Per netejar, sí, vale. Bueno, pues... Mira. No, o sigui, segur que si s'està fent, o sigui, té una raó de ser. O sigui, veig que, mira, el vinagre i el bicarbonat es fa servir per moltes coses de neteja, que és totalment compatible per un tema d'emissions, de toxicitat, o sigui, és molt compatible.
Hi ha una manera de tractar la fusta que és amb vinagre, que és madera acetilada, és un procés químic però és vinagre, i el que fa és estabilitzar perquè no es faci malbé, o sigui, és una protecció. M'estàs dient protegir, hidratar, és una miqueta com aquesta solució del terra que parlava al final, de quan tens un sabó amb oli, el que estàs fent és d'alguna manera netejar però estàs hidratant. Amb el vinagre i l'oli, és la primera vegada que ho sento, però estàs conservant perquè és un manteniment i d'alguna manera estàs hidratant. I potser el tant per cent que estàs ficant d'oli no és suficient com perquè després faci olor. O sigui, el que tinc clar és, si tu agafes oli directament, no trigarà massa temps que farà olor. La barreja, no? Sí? Pues, mira, pues el fet de vindre avui aquí estic aprenent, perquè no ho havia fet mai i ho provaré. Ja. No, ve que això, que són dos materials que no se m'hagués ocorregut, però ve que mira, que pot ser compatible, sí. Mira, l'Azur, la meva conclusió, estic amb un company que els dos estem fent proves, investigant i fent les nostres coses. La nostra conclusió és l'Azur no vol dir res, és producte. Per què? Perquè la seva definició és no crear capa i penetra. Molt bé, això t'ho dona un oli. Un oli amb cera també t'ho dona. Un oli amb cera amb pigmenta. O sigui, al final, del que parlaven d'aquelles bases, qualsevol fabricant li podria dir això és un l'Azur. Per què? Perquè no crea pel·lícula i està penetrant molt bé. Si aquesta és la definició, tampoc tinc garanties de que sigui ecològic. A la teva pregunta, conec molts fabricants de finestres, o sigui, he estat molt de temps amb el tema de finestra, conec uns quants i no conec a cap que li doni oli a l'exterior. I quan he parlat amb ells, sí, mano, sí, hi ha tota una indústria que dona solucions, però el manteniment que ens suposa, diu, acabem sempre amb un vernís a l'aigua. I jo fem símil, el porticó o la finestra quan estàs a l'exterior. Veig que el vernís a l'aigua té molta durabilitat, transpira la fusta, té una protecció i el manteniment no és una animalada. Aquí jo veig que es pot trobar un equilibri, perquè per un tema d'emissions tampoc em preocupa massa, i més ja per mi, Sayerlac, Sikkens, Renner, ICA, hi ha 4 marques que fa més de 40 anys que estan investigant i és un bon producte a l'aigua. Jo és el que faria, sobretot és entendre que pugui transpirar la fusta, perquè aquesta capa tan hermètica, o sigui el vernís de llate que deia, és molt dur, però quan la fusta faci el seu moviment, allà tocarà de cap a lija a fons per poder arribar a la fusta. Que té un vernís a l'aigua que és com un làtex, és com una capa més prima que es degrada i amb no massa manteniment tornes a tindre hidratat. El tapaporos, jo la meva experiència, vaig estar molt de temps amb un escultor i el tapaporos es feia servir per fer mobiliari antic o violins fins i tot. Jo li deia, Joan, com es feia abans del tapaporos? El tapaporos és un dissolvent molt fort. Diu, abans es feia la laca, la goma laca, i feies capes i capes i capes, i quan ja tenies més de 30 capes, doncs aconseguies un violí, i és una laca que és un vidre, però són capes molt primes, i té el seu procés, no?, per l'alcohol i demés. Jo el tapaporos, jo és que tinc el concepte, i això ve una miqueta de construcció natural. La construcció natural és tot transpirar. Aquí hi ha una diapositiva que no l'he posada, però és todo lo que no se ve o sea, todo lo que no se ventila se respira. I és, si la fusta transpira, la vivenda ha de transpirar. I el material que li doni s'ha de permetre que pugui haver una transpiració. Però això és una miqueta una idea meva, Amb qualsevol altra persona de partir és com, no, si això està totalment tancat, serà hermètic i amb molt poca calefacció ja tindràs un confort. Dic, vale, però que cal un element mecànic per poder ventilar, ventilació mecànica, i és un altre concepte de vivenda. A mi m'agrada poder obrir les finestres i que ventili i que la fusta pugui complir. També una de les altres coses que veig, quan tu talles la fusta i la deixes assecar, ha de complir dues coses, que estigui alçada del terra i que tingui un bon alerón, o sigui, un bon salero. Això és un principi de construcció en materials naturals. Unes bones botes, un bon sombrero.
i és la manera de com s'asseca la fusta, i a més que no estigui tancada, que pugui córrer a l'aire. O sigui, per mi et dona tot pistes per de quina manera després pots dissenyar. I amb el tema del porticón jo aniria més per un vernís a l'aigua de qualitat i no estar tan a sobre fent manteniment. Sí. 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 O sigui, en concret aquest estudi ja és, o sigui, podrien separar les fustes per coníferes i frondoses, no? Coníferes en forma de cono, no? És el pi, l'avet, no? Exacte, o sigui, aquí hi havia alerce i avet i diria que pi, o sigui, tots són coníferes. I no sé molt, o sigui, jo crec que el que tu estàs dient és poder posar intenció en un espai amb fusta natural ja està afavorint, ja està convertint. No és que sigui concretament un tipus de fusta o un altre, o sigui, jo veig que també són fustes relativament toves que poden absorbir. Per exemple, un roure antic, pues, per un seient potser és massa dur, saps? Aquí, bueno, ja has vist la foto, és com molt bàsic, és un disseny molt senzill, però al final genera que tu a l'ambient amb una sala d'espera, pues, jo per mi són coses, ara ja el tema aquest de les percepcions, de que tu quan surts, de que t'han donat la notícia d'una malaltia i te sents allà, pues tot són indicadors, tot t'acompanya, no? De si tens una vista a l'exterior amb un parc, o si és una façana, si són mobles de conglomerat, aquí no hem parlat, tot el tema de conglomerat, melamines, o sigui, no ho està patint tota la població, però cada cop hi ha més casos, i hi ha un nen que té tot això irritat i vermell, i no saben què és, i potser hi ha mobles de melamina, doncs sí, i a molts nens no els hi fa res, i aquest nen sí, li està fent una reacció. Això hi ha un documental que us recomano, que és d'un enginyer forestal a Àustria, que ell està treballant al bosc i venen lutiers que fan violins i passegen per tot el bosc fent el soroll de la fusta, buscant el soroll de la fusta, i quan troben aquell arbre diu, aquest és l'arbre que farem servir per fer violins. Passa el temps i aquest home té mainada i es posa malalta. Estan visquent al bosc, té mainada, va a la ciutat i es posen malalts. I és tot el tema de fòrmiques, conglomerats, melamines, fenòlics, tot el tema de tableros. L'avi diu que vinguin a casa meva, diu que ja veuràs com milloren. Milloren i l'avi els explica. Hi havia un moment per tallar la fusta amb la lluna, hi havia un moment per deixar-la secar i hi havia un moment per fer les cases. Total, que aquest home es posa a fer cases. I això és un documental, parlo dels anys 80. I és sense cap tractament químic, respectant el procés de la tala i de l'assecat, doncs com passa totes les proves que després és tant els seismes, inundacions, el foc, i sembla que com algo esotèric, i no, és que hi ha un moment on l'arbre està en repòs i és com més adient tractar la fusta d'aquella manera, que per mi és una miqueta resumint quan acabem aquesta xerrada, sobretot allà al Col·legi d'Arquitectes, és vale, Manu, però aquestes cases que fa ja encara 1000 anys a Noruega, o pots trobar fins i tot al Japó, que no tenen ni un cargol o sigui, cap tornillo, ni tenen cap tractament, què ha passat aquí? Pues que hi havia un coneixement que s'ha respectat i a dia d'ara encara funciona. I per mi és com el més ecològic i natural, és recuperar, el que compartiu, aquesta recepta. Al final hi ha coses que si han funcionat, per mi és el que més garanties té, no? De poder aprofitar aquest coneixement. I no sé si teniu alguna pregunta més. Sí? Bueno, pues gràcies per estar aquí un dissabte a la tarda, que podíeu estar fent qualsevol altra cosa.